com un ens privat, amb una direcció opaca, cleptòmana, que s'embutxaca milers d'euros cada any. Concretament, els 603 voltors d'un equip directiu sobredimensionat s'embutxaquen de mitjana més de 90.000 euros a l'any. Aquests voltors que viuen a costa de salaris públics pensen desallotjar-nos? Ni parlar-ne, ni ens imposaran el seu model de ciutat, ni llançaran a terra un edifici que és molt més que quatre parets. Perquè nosaltres no oblidem això. Canvies és passat, Canvies és present i sobretot Canvies és i serà futur. És ni més ni menys la llavor que ens permet somiar amb una ciutat sense voltors com els de TMB. Canvies viu, barri combatiu. Si Canvies va a terra, barri en peu de guerra. Si Canvies va a terra, barri en peu de guerra. Si Canvies va a terra, barri en peu de guerra. Canvies representa el final d'una era, la era dels 90 i l'ocupació al barri de Sants. Canvies, doncs, representa el final d'aquesta etapa. Si aleshores fa 17 anys teníem motius per ocupar, ara en tenim molts i molts i molts més. Tampoc hi ha polítiques de joventut. L'especulació no és que existís, sinó que s'ha multiplicat. I evidentment, el sistema capitalista que dèiem que podia esgotar-se, s'ha demostrat que es col·lapsava. Així doncs, ha arribat el moment d'enfadar-se, ha arribat el moment de protegir Canvies, de defensar-la, d'estimar-la com ho hem fet, d'ocupar i de resistir. Ha arribat el moment del no passaran, no passaran. Canvies es queda al barri.